Bé, una de les grans màgies del món del teatre és que sobre l'escenari sembla que tot és possible, i si no, que ho preguntin als 125 actors i actrius cecs i també amb deficiències visuals que participen aquests dies a la Bienal de Teatre de l'ONCE. Dues d'aquestes actrius són la Rafaela Pérez i també la Carme García, que ja ens acompanyen al plató dels matins. No sé si esteu d'acord amb això que estàvem comentant, que en el món del teatre tot és possible. Com ho veieu? I tant que sí. Bon dia primer a tots. La veritat és que sí, que el món del teatre és tot possible. No som diferents, som iguals com els altres actors. No hi ha cap diferència quan estem en un teatre. Sí que hi ha una diferència en la manera de preparar les coses, segurament. Necessitem altres eines, però el que és a dalt a l'escenari, fem el mateix que fan els... Parlem d'aquestes diferències, que justament com que ens acompanya el Joan Pera i ell ha viscut tants anys damunt dels escenaris i continua vivint, com és preparar una obra de teatre quan les persones que actuen no s'hi veuen? Hombre, en principio, el trabajar es, digamos, todo normal, ¿no? Luego llega un momento cuando ya tienes preparado lo que es el escenario y todo, son unas pequeñas señales, marcas, que el público en realidad casi no las ve, pero que para nosotros es, pues, en el otro empezar con una mesa o tener un sofá delante y tú saber que si giras por el sofá solo con que lo toques un poquito, ya sabes dónde está, ¿no? Entonces tú puedes girar, caminar... És a dir, que si normalment un actor memoritza, evidentment, els moviments, però memoritza un text, però com que hi ha un mobiliari, els moviments són molt més fàcils, possiblement, de memoritzar, en el vostre cas també heu de memoritzar tot un escenari. Exactamente. És molt important el reconèixer l'espai abans. Això per nosaltres és... Ahir m'explicaven també que feu primer un perímetre de l'escenari, després un perímetre de la 13, després un espai on és el vostre... En el cas dels actors que no teniu cap problema a la vista, com tu, Joan, les marques solen ser visuals, són marques al terra, en el seu cas han de ser tàctils. I cada companyia té els seus trucs per fer que allò flueixi i funcioni. Clar, perquè la taula tingui en el seu pas algun element que amb elles les identifiqui, que els faci veure que allò és una taula. Per exemple, això és una de les coses que vaig preguntar ahir en aquesta estrena, perquè la Bienal de la ONCE el que fa és portar 10 companyies de les 29 que hi ha a tot l'estat, on hi participen persones invidents i persones amb deficiències visuals greus, perquè han de formar part de la Fundació ONCE, i això implica tenir com a molt un 10% de visió, oi? Doncs us he de dir que aquests grups són mixtes, també hi ha actors que sí que hi veuen, i el director també, però que per formar part d'aquesta associació han de tenir com a mínim el 50% o el 60% dels seus membres amb un problema greu a la vista. Aquesta Bienal tria les 10 millors companyies, perquè en tot l'estat n'hi ha 365 actors amb aquestes característiques, i organitza aquesta gran trobada del teatre que porta companyies aquí a Catalunya, Helena, de la Corunya, d'Albacete, de les Canàries, de tot arreu. I està bé que en parlem, no? Perquè moltes vegades, potser molts espectadors, per ells és una sorpresa pensar que també hi ha teatre fet per actors que no s'hi veuen. I sobretot, i el més important, és que no fan el paper de cecs. Perquè en algunes altres obres havíem vist ja incursions de persones invidents, però fent el paper de persona invident. Elles es posen el paper absolutament de qualsevol. Per exemple, crec que ets tu, Carmen, fas d'Ai Carmela. Sí, jo soy Carmela. Clar, és la Carmela, l'obra Ai Carmela. És a dir, no fa cap... Fan papers de persones que hi veuen perfectament. L'estrena va ser ahir a Terrassa, i la gran premiera aquesta la va fer una companyia de Cádiz, que porta representant un homenatge sobre la Pepa des del març. I també ens van explicar alguns trucs que de seguida, si voleu, els veiem. La primera, la entrada a Paco. ¿Cómo es dirigir un grupo de personas que no todas ven encima del escenario? La dirección es la misma para todos. Es decir, aquí no se dirige para la discapacidad, sino para la capacidad que tenga cada actor. Cierto es que en escena, y durante los ensayos se practica, hay una serie de trucos. Explícanos uno de estos trucos. Si tiene que haber un sillón en escena, posiblemente, y por aquello de la casualidad, siempre haya algún actor vidente al lado que con sus parlamentos le esté marcando como referencia al ciego donde está el banquito para poder sentarse. ¿Qué te ha aportado a poder formar parte de un grupo teatral como este? En su momento me supuso un nivel de superación impresionante y me enseñó a moverme, entre comillas, adaptarme a la discapacidad, a la ceguera. Y luego a nivel personal, pues también es un punto de apoyo en mi vida.
Y aparte otras muchísimas experiencias y vivencias, porque, vamos, yo lo digo, yo conozco mundo gracias al teatro y además como muy bien gracias al teatro. Esto está muy bien. Eso está muy bien. Me he salido. Está perfecto. La práctica, todos esos truquillos de los que te comentaba antes, hacen que en realidad tú no sepas en el escenario quién es el ciego y quién es el vidente, ¿eh? Y eso es importante, sobre todo para ellos. En la que se dice que el poder reside en el pueblo. Y en la que se dictamina que debe ser el mercado el que controle lo que se necesita y lo que no se necesita. L'Andrés justament ara estava parlant, no, de com un actor avisa a l'altre, per exemple, que ja pot seure. Perquè li fa una referència per la veu, ell sap que allà hi té el silló. Que li diu, ara ja pots seure? Ell diu el seu text al costat del moble. No és el to, és simplement que vosaltres per la veu podeu saber cap a quina direcció aproximada. Hi ha moltes hores d'ensaig. Hi ha moltes hores d'ensaig i per tant ja teniu molt clar el recorregut. Però a part d'això... És molt important el de tenir sempre les coses en el mateix lloc. Això és importantíssim, no? Perquè sí que és veritat que si canviem les coses ens podem perdre, però si no, és bastant fàcil. Alguna vegada us ha passat que perquè heu canviat d'escenari, perquè heu assajat en un lloc o potser... Això ho fem sempre. Canviar d'escenari ho fem sempre. No, el que em refereixo és que dius, potser no anem a assajar ja directament a l'escenari que toca, sinó que ho assajem en una altra sala, ens havien de preparar el mobiliari, però potser aquell dia la persona no ho ha preparat i heu tingut algun ensurt, alguna vegada hi ha hagut alguna incidència d'aquest tipus? Sobretot quan vas a un escenari que tu tens tu forma de salir per l'esquerda, sí. Y sin embargo, llegas allí y dices, tienes que salir por la derecha. Claro, eso lo cambia todo. Bueno, pues es para mí, personalmente, es... El mundo se me cae encima, claro, ¿no? Luego lo colocas todo y dices, bueno, ahora en vez de girarme a la derecha, tengo que girar a la izquierda y ya tienes que memorizar tu texto, dónde están los muebles. Doble feina, això. Doble. Y eso que ha dicho el señor, bueno, el director de Orozú. Sí, Andrés. Claro, pero no es así, porque yo trabajo en la obra nueva, al Deus Salvatxa, somos cuatro, dos videntes y dos ciegos. Claro, precisamente las dos parejas videntes son pareja y los ciegos somos pareja. Por lo tanto, ellos están en una punta y nosotros a otra. No me puede decir apoyo. No, para nada. No, claro, yo tengo mi sofá y tengo una marca para saber dónde estoy en todo momento. No puedo depender de que él me diga, siéntate. Perquè si m'hi hace eso, como en una obra, me siento en el suelo. Pots caure. O sea, que fue... Però això a nosaltres també, als vidents també ens passa, eh? A mi és un problema, però jo sé que tinc que anar cap allà i no me'n recordo, i vaig cap a l'altre cantó, i a l'altre quedo completament descol·locat. El teatre té això, que tot està molt marcat. Molt marcat. De tota manera, jo els felicito perquè... Jo crec que el teatre és l'art més democràtic que hi ha. El podem fer tots, perquè el més important del que esteu fent és que us esteu expressant. Estàs expressant. I estàs expressant un sentiment. I un sentiment. I això... No té límits. Què suposa per vosaltres el fet de poder fer teatre? Que potser en un moment donat no hauríeu imaginat que això hauria estat possible. Jo mai. I ho és. No ho hauries imaginat mai. De veritat. Jo soy, bueno, muy vergonzosa. Y subirme a un escenario fue todo un reto, ¿vale? Y bueno... Però no et puja a flor de pell quan estàs en l'escenari... Antes de salir, no sé quién soy, me suda la mano. Noteu aquell murmuri del públic. Home, sempre. Aquella presència del públic. Això és meravellós. Possiblement elles ho deuen notar més que vosaltres. Que jo no, eh? No ho sé. No, ho dic en el sentit que elles tenen molt més desenvolupada l'oïda, no? I per tant, tots aquests sons... I el sentiment. I també una cosa que em comentava l'Esteve, el director artístic, és que no sé si hi estaríeu d'acord, que l'entorn d'un cec, per qüestió òbvies, es va tancant una mica, perquè mai parla amb una persona que estigui molt lluny, perquè simplement no té constància que hi és. Llavors això us ajuda a projectar la veu i a obrir-vos una mica i sortir d'aquesta closca, no? La veritat que fer teatre per nosaltres és un repte de superació, com ha dit la companya del grup d'Eurozú, no? És un repte de superar coses, de marcar coses més importants a fer, no sé. A mi, quan m'ha agradat sempre molt el teatre, la veritat és que ho vaig buscar, jo volia fer teatre.
i la ONCE em va donar aquesta oportunitat i la veritat que és superar cada dia. Primer tens, quan arribes, si no tens un còdic de lectura, pues ho tens complicat, no? Tens que aprendre per memoritzar els textos i diferents codis, que abans potser ho feies en tinta i ara pues, ja ho faig en braille, ja ho fa en sonor, en Daisy. I no sé, aprendo l'obra entera. Tens que fer moltes més coses que abans no feies. De fet, és tan important aquesta tasca que es fa que per primera vegada es concedirà un premi Max de teatre, els grans premis del teatre. Molt bé, ja era. És el Max de teatre aficionat, perquè ells es mouen en el circuit de teatre amateur, a les 29 companyies de la ONCE, que fa 25 anys que fan aquesta tasca, perquè aquesta Bienal, que és el segon any de la història que es fa a Catalunya, té 14 edicions, és a dir, que hi ha moltíssima feina darrere. I una cosa molt important, les entrades són gratuïtes, és a dir, que teniu fins al dia 20 per anar a veure aquestes obres, en 10 poblacions de Catalunya, totes de la província de Barcelona. Si entreu a la pàgina web de la ONCE, allà es pot veure on aconseguir aquestes invitacions i anar a fer tot el recorregut per l'Ai Carmela, la teva obra, la teva quina és la feina. Jo vull fer Ai Carmela contigo. És una funció que m'encanta. Me desmayo. Mucho. Escolta, doncs, la petició queda feta, eh? La faig amb Albert Vidal. Sí. Y bueno, a veces le digo, cuando estamos en el escenario, tú, cuando estamos bailando, porque claro, al girar, ya no sé dónde estoy, de verdad. Claro. Porque tenemos nuestras marcas en el suelo. Sí. Porque yo no veo con los ojos, veo con los pies. Claro. Y a veces no lo entiende. Y yo le digo, tú, cuando terminemos, me empujas que me largue para allá. Y él me dice, tú vete, Carmela, vete. Y digo, vale, yo al final ya tengo que decir, gracias, señores militares. Y voy buscando la señal para coger y salir corriendo y digo, me voy. Porque se olvida de mí, se olvida. Y es que hem vist el reportatge que us maquilleu vosaltres mateixes. Algunes, sí. Algunes vegades, depenent, sí. Tenim maquilladores, però a vegades sí. Nosaltres a vegades sí que ho fem. Perquè un s'acaba acostumant, també, no? Acaba de conèixer molt bé els trets de la seva cara, la seva fisonomia. L'Eva, pel tacte, sabia on s'havia de fer la ratlla del llavi i l'únic que tenia era la comprovació final de dir, m'he salido, està correcte. Hi ha tècniques per saber-ho, per fer-lo de... Sí, però jo no m'atrevo. Me un pegote aquí, otro allí, i luego ya, ¿qué hacemos? Escolta, que el Pere t'està llançant la canya, va. Quina funció podríem fer? M'encantaria, eh? Col·laborar amb vosaltres? No sé. A veure, jo he fet moltes d'obres. Arte. Sí. Per exemple. Sí, Arte, que vas estar flotats aquí. Sí, jo feia d'aquí, de l'Ivan. De l'Ivan. Sí. El Sergi, no sé si l'heu vist. Nosaltres la vam anar a veure també amb les companyes que la fèiem. Érem tres noies que la fèiem, Arte. I vam anar a Madrid que la feia una companyia de professionals, no? I llavors, quan els vam veure, van dir, doncs no som tan dolentes. Està molt bé, aquesta obra està molt bé. Fantàstica. Hi ha una altra cosa que també porta la Bienal, que és la possibilitat que elles puguin veure obres de teatre, perquè hi ha servei d'audiodescripció. En l'estrena d'ahir hi havia totes les persones de les altres companyies i hi havia una audiodescripció que els explicava què s'anava veient a l'escenari. Entenc que com a actrius us deu agradar molt el teatre i no hi teniu accés fàcilment. Us puc convidar a veure... Sí, primer ministre. Sí, a mi m'encantaria. Escolta, som unes fans teves, eh? Som fans teves. Des que hi ha una persona, la primera obra que hi fos... Quan tu ha dit la Sílvia que estaves, dic, ostres, de veritat. Va, us convido i després xerrem una estona. Molt bé, i escolta, nosaltres igual et posem una càmera per veure-ho, eh? És el dia que comenceu els assajos, amb la Carmen, m'ho expliques també. Amb l'Ai Carmela. Amb l'Ai Carmela. Carmela és una cosa. Sí, porque a ver, ya se está poniendo así, que no me oiga, un poquito ya viejito. Y me dice, ya no puede, digo, ya me buscaré yo al señor. No, yo estoy bien, de ser feixís, estoy... Està molt bé, però només dir-vos una cosa. Està fantàstic, el Joan està en plena forma. Només dir-vos una cosa, que això de la vostra també és una mica perquè la ciutadania de Catalunya vegi el que fa la ONCE, no? Que això és una cosa molt petita, fa moltes més. I moltes vegades només es veuen els cupons i els rasques. Tens tota la raó. Ho podem fer gràcies a això, eh? Per això ens agrada molt convidar-vos avui. Que si les persones no es compressin tots els nostres productes... Això no seria possible. Si voleu, faig una mica de... Sí, doncs sí. L'Eurojackpot, per favor. Està clar que amb totes aquestes activitats... Llavors és molt important que la gent també sàpiga que es fan moltes coses, que els nens tenen els seus llocs d'estudis totalment adaptats, que ho parlàvem abans, i moltíssimes coses, i això és una mostra més perquè vegin el que fem. Clar que sí.
Anem a la Rafaela i Carmen, gràcies per acompanyar-nos avui als Matins a TV3, el dia que ja tenim l'Isi, nova presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. Isona Passola, eh? Moltes felicitats des d'aquí a la Isona, que ha vingut ja diverses vegades al programa. Exacte. Doncs es va saber ahir una mica tard a la nit, perquè hi va haver una mica així de rifirraf entre les dues candidatures per un mètode de vot, però finalment, per una àmplia majoria, 93 vots contra 31, i va guanyar la seva candidatura la promoció del talent, que sabeu que duia com a segon Sergi López, com a vicepresident, i molts altres noms del cinema. La seva funció, fer del cine català una gran marca i que doni a conèixer el país. Si voleu, la sentim just en el moment que sabia que havia guanyat aquesta presidència. El cine és la imatge d'un país. Jo crec que podem donar una imatge molt bona d'aquest país, molt diversa, amb llengües, amb estils, i que això només pot fer que donar un clar missatge de vitalitat, d'energia. Fer allò que ens hem compromès amb la Junta, que és crear una imatge de marca potent del cine català, recuperar l'autoestima, fer moltes activitats més enllà dels Gaudí. Ara ens estàvem preguntant si serà una presidenta de continuïtat en relació amb Joel Joan. És continuïtat i... Entenc que sí, perquè tota la trajectòria de Joel Joan, que l'ha presidit des de la seva fundació el 2008, ha sigut d'anar consolidant aquesta marca, i ara potser el pas següent, que és el que diu la Isona, és sortir només dels premis. Aquest any els premis van tenir una qualitat espectacular, doncs ara fer un pas més i que no només sigui el dia dels Premis Gaudí. Molt bé, doncs ara que és l'hora de connectar amb la redacció dels serveis informatius de TV3, possiblement aquesta serà una de les notícies que vosaltres també, Núria, tractareu, juntament amb els funerals a Londres de Margaret Thatcher. Endavant, quan vulguis. Molt bon dia, si seran dues de les qüestions que tractarem, malgrat que començarem amb política i economia, diguem, amb qüestions d'aquest àmbit. Després ja sabeu que diversos organismes, entre ells l'últim ahir, el Fons Monetari Internacional, han donat previsions catastròfiques molt pitjors de les que té el govern espanyol respecte a l'economia espanyola. Com deia ahir, el Fons Monetari Internacional va dir que encara s'escurçaria més, que encara reduiria més l'economia espanyola, encara sofriria un retrocés més important del previst. Doncs bé, avui el govern espanyol ha sortit en la sessió de control que s'ha fet aquest matí en el Congrés, ha sortit a anunciar tot un seguit de mesures que s'està treballant per tal de flexibilitzar i fer més competitiva l'economia espanyola. I en aquest sentit, el president Mariano Rajoy ha explicat tota una sèrie de mesures, de les quals no n'ha donat gaires detalls, però sí que, per exemple, ha anunciat mesures per fer més sostenible el sistema de pensions, les pensions del futur. Insistim, no ha donat gaires detalls perquè són mesures que s'explicaran el dia 26, s'aprovaran en el Consell de Ministres d'aquell dia, aquest divendres, no l'altre, el que ve. Allà és quan es detallaran i es coneixeran, doncs, en fi, totes aquestes mesures, però sí que s'han començat a donar les primeres pinzellades. També interessants, les recollirem al Telenotícies Migdia, les declaracions que en aquest sentit feia el ministre de Guindos, el ministre d'Economia, que deia que s'ha de seguir intentant controlar i reduir el dèficit públic perquè els mercats no castiguin encara més l'economia espanyola, però que s'ha de fer en el temps adequat, concretament ha dit en el ritme adequat, cosa que permet fer la previsió de que potser s'arriba a aquesta desitjada i demanada flexibilització del dèficit per part de, entre altres, Catalunya i altres comunitats autònomes. També en aquesta sessió de control ens en farem a ressò les declaracions del ministre Gallardón, que ha anunciat una modificació de la llei d'enjudiciament criminal que passaria perquè els jutges puguin inhabilitar càrrecs públics imputats i també per intentar escurçar els procediments judicials. Novetats, per tant, en aquest sentit, dels quals també en parlarem al Telenotícies Migdia. Com deies, Helena, els funerals de Margaret Thatcher també ocuparan una part destacada del nostre informatiu. Connectarem amb el Carles Costa, que ho ha seguit des de Londres. No han estat funerals d'estat, però, en fi, gairebé, no formalment ni pel nom, però tota la resta sí. La presència de la reina Isabel II ha estat molt comentada, també de representants de més de 170 països, amb tota la formalitat i la pompa han estat, com sabeu i com s'ha explicat aquests últims dies, doncs uns funerals polèmics, entre altres
altres coses pel cost, més de 12 milions d'euros. Penseu que ja avui hi ha hagut un desplegament de 4.000 policies, Margaret Thatcher ha estat escortada per 700 militars. En fi, Carles Costa també ens explicarà una mica la tensió amb els sectors més d'esquerres que hi ha hagut en el carrer, diguem, en aquest recorregut. No s'han arribat a produir aldarulls, però sí que s'ha produït certa tensió, com veuen imatges en directe del que està passant ara mateix en aquests funerals de Margaret Thatcher. I una altra de les connexions que tenim previstes i de les qüestions que tractarem és el seguiment una mica dels atemptats de Boston, i tenim en Toni Bassas encara desplaçat en aquesta ciutat nord-americana. La policia ha començat a ensenyar, aquí ho tenen, les restes dels artefactes de les bombes que van explotar, són olles a pressió a dins de motxilles. Es comencen a conèixer alguns detalls, com que seria obra, en principi això és el que creu la policia nord-americana, d'un sol home i no pas d'un complot, d'una xarxa, diguem, més gran escala. Les investigacions continuen, Antoni Bassas ens en farà la crònica de les últimes novetats al respecte i també de com s'està vivint aquests dies posteriors a aquests atemptats a la ciutat nord-americana de Boston. Algunes de les qüestions amb les que treballem, ens veiem, com tu sempre dius, d'aquí una estona al TENA migdia, al TENA Comarques. Molt bé, gràcies, Núria. Gràcies. Fins després. I ara, justament, la Núria ens comentava que sí, que efectivament hi ha hagut grups de protesta en el seguici fúnebre de Margaret Thatcher, perquè justament les imatges que nosaltres hem estat ensenyant durant el matí, en aquell moment el que hi havia era un silenci absolut. Després tindrem oportunitat també de repassar amb tu, PT, doncs les autoritats que finalment hi han anat, perquè ara ja tenim ja un seguit d'imatges que podrem ensenyar als nostres espectadors. Deixem que saludi el Màrius Serra, que s'ha afegit aquí al sofà amb aquest llibre Premi Sant Jordi de l'any 2012, Plans de futur, la història d'en Ferran Sunyer, un personatge que et captiva des del primer moment, que li passen moltíssimes coses, després tindrem oportunitat de parlar-ne, fins a quin punt també hi ha episodis biogràfics en la descripció d'aquesta novel·la. I en Joan Pera li feia una confessió ara fa uns moments al Màrius Serra, una confessió íntima, perquè jo... Molt íntima. Ui, molt íntima. Molt íntima, molt íntima, molt íntima. És el rival de la meva dona. El rival de la teva no... Perdona, Joan Pere, desplega la informació. En quin apartat? Cada vegada, al vespre, abans d'anar a dormir, jo vaig a un cert lloc, i la meva dona sempre em diu: què fas, que no vens? I jo li dic: estic amb el Màrius, ara. Està amb el Màrius, amb els mots encreuats. Expliqueu una mica això. Sempre me'n recordo d'ell, al vàter. Oi. Fas els mots encreuats al vàter? És fort, eh? És que és fort. I una pregunta, com organitzes això? Com t'ho poses, a la falda? No, el plego així, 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 i encara una mica més. Una mica més, és a dir... No, així no. Quadradet. Quadrat. No, així. Ara. Aleshores, vaig fent. I si em surt ràpid, la meva dona està contenta, però quan és difícil... Però que no vens, espera't. Quina responsabilitat. Quanta estona t'hi deus passar, al vàter? Home... És que ho té tot. Això, en menys de 20 minuts no s'acaba, això, eh? Depèn del 14... M'he quedat... Sí, però mira, a lo vertical. Menjo brou amb una certa nocturnitat. Aquí et quedes encallat i... No, home, aquest ja el sé. De quatre lletres. De quatre. Val. Mira, ja l'han dit, ja l'han dit. Escolta, saps que jo hi he sortit diverses vegades? Sí. Està molt bé. Una de les definicions més maques que m'ha fet. Està molt bé. Això ha de ser guapo, està fent el vàter els mots encreuats. I que surtis tu. I surto jo. I surto jo. I diu, la fruita més madura del teatre català. De quatre lletres. I una vegada, no sé si se'n recorda, vaig sortir en el primer vertical, el vertical tot sencer, amb noms i cognoms. Amb el segon cognom també? Sí. Caram. Sí, sí, un homenatge. És a dir, va ser un homenatge, clar, perquè tu... Clarament, perquè jo sabia que ell els feia. Ara està fent una mica de Billy Wilder, perquè el Wilder, a les seves memòries, diu que tots els Oscars mira. Però que amb ell el que li fa il·lusió és haver sortit els mots encreuats del New York Times. Doncs jo ho dic. El meu Oscar és haver sortit en els mots encreuats del Màrius en el primer. Molt bé. A veure, fem un repàs de... Tornem a connectar amb Londres per veure quines imatges ens estan oferint en aquests moments des de la BBC. Havíem dit que la puntualitat ha estat britànica tant pel que fa al començament del que és el seguici fúnebre. Ara ja ha sortit el fèretre de la catedral de Sant Pol
I aquí veiem doncs, la família reial en aquest moment en què el fèretre ja marxa. Ara hi haurà una cerimònia, una recepció per les diferents autoritats que han assistit en aquesta celebració. Fins a les 3 encara no s'haurà acabat, no s'hauran acabat els actes oficials. Abans, en les imatges que hem anat recollint, hem vist a la reina Isabel i el duc d'Edimburg. Hem vist també a David Cameron, acompanyat de la seva dona Samantha. Aquí tenim a la reina. Hem vist també a Tony Blair, a John Major, ex-primers ministres britànics, i de la família reial no tanta presència. És a dir, hem vist Sarah Ferguson, duquesa de York, però no hem vist ni el príncep Carles, no hem vist tampoc a Kate Middleton. Aquí Sarah Ferguson estem veient en aquest moment. Sí, hem vist a Sarah Ferguson. Abans teníem el dubte de si finalment... Mireu, Esperança Aguirre. Esperança Aguirre, que va amb el ministre... Sí, amb Federico Trillo, també. Molt britànica, eh? Sí, ambaixador a Londres, sí, sí. He de dir que finalment sí s'ha pogut saber que Felipe González hi ha assistit. I aquesta és la neta, com hem explicat abans. Tot i que no tenim imatges de Felipe González. L'encarregada de fer aquesta primera lectura de la cerimònia. Deia i explicava la Núria Soler que no ha estat una cerimònia amb rang de cap d'estat, però per tot el que ha suposat sí que ho ha estat, per bé que ha estat una cerimònia amb honors militars. Fins i tot l'ambaixadora d'Argentina hi ha anat a la cerimònia i ha assistit al funeral perquè era obligat que hi hagués algú representant de tots els països. Per tant, fins i tot amb Argentina han acabat fent aquesta excepció perquè no volien a ningú, havien expressat als fills que, si més no, la presidenta, per suposat, no, però finalment ha anat un ambaixador. Que abans teníem el dubte, hem comentat que José María Aznar finalment havia explicat que no hi havia anat perquè estava als Estats Units, però Felipe González hi ha anat, eh? Hi ha anat, finalment, se l'ha vist entrar, no tenim les imatges, però hi ha anat. I bé, una mica, jo crec que pel que veiem, ha anat, sembla, no?, com qui ha volgut, una mica. Allò que ens deia l'expert en protocol, que suposo que hi haurà anat algú que sí, específicament, li han demanat d'anar-hi si volia, però és una barreja, no?, de gent coneguda, de gent menys coneguda. Jo crec que la família reial, poca gent, ja es comentarà, però podia haver-hi molta més representació. Ara la reina d'Anglaterra i el duc d'Edimburg ja marxen també per assistir a aquesta cerimònia que ofereixen a tots els convidats. Jo hi ha una cosa que no entenc. Ell ha sigut un cap d'estat. Sí, i tant. Tota aquesta cerimònia s'ha de fer? Bé, és el que s'ha posat una mica en qüestió, no? Perquè, esclar, quan se'ns morin els nostres, des del Suárez, haurem de fer tot això. Mira una coseta. Joan, és curiós perquè el poble britànic és tan contradictori. En aquests moments, número 2 dels 40 principals, mira, ell ho podria posar en els mots encreuats, és una cançó que és The Witch Has Gone, o... Has Dead. La Bruixa Mort. La Bruixa Mort, del Màgic 2. D'una pel·lícula, la famosa pel·lícula dels anys 30 amb Judy Garland, etcètera, etcètera. Però això ve perversament, perquè això ve d'una altra cançó que un grup anti-fatxerià de l'època li havia dedicat. Hem de dir que si aquesta cançó, a veure, sentim-la, a veure si la podem sentir una miqueta. A veure... No. Home, potser no és adequat amb les imatges. No, per què no? Per què no? No sé si la tenim. A veure, no, no la tenim. Sembla que encara no la tenim, però bé, aquesta cançó, número 2 dels 40 principals, al mateix temps que la ciutat munta aquesta gran cerimònia. És a dir, hi ha anglesos per tot, però el que sí jo diria és que els agrada molt que el seu sigui seu. I, per tant, tant odiar com estimar, però és seu. Avui les campanes del Big Ben han deixat de sonar, i això no passava des de la cerimònia dels funerals de Winston Churchill, justament. Ara estem veient el bisbe de Londres, que és qui ha oficiat principalment aquesta cerimònia, i ja comença el seguici cap a aquesta cerimònia de recepció que hi haurà en aquests moments. Però realment és el que dèiem, ha estat d'una puntualitat des del primer moment. A les 11 en punt ha començat, a la 1 en punt havia d'acabar i de sortir el fèretre de la catedral de Sant Pol, i així ha estat. Són imatges en directe, doncs, les que estem rebent en aquests moments d'aquest final del funeral per Margaret Thatcher. El dia que ens acompanya avui al plató dels matins el Màrius Serra,
per presentar-nos també aquesta novel·la, aquests plans de futur, amb aquest personatge, ja deia jo, entranyable i interessant d'en Ferran Sunyer. Com arribes tu a aquest personatge que és el protagonista de la teva novel·la? Doncs és un personatge molt desconegut, tot i que en l'àmbit de la matemàtica sí que existeix el Premi Ferran Sunyer i a la Fundació Ferran Sunyer, sí. Però la matemàtica no vindria a ser una ciència de masses, eh? No, més aviat. A mesura que ens fem grans, per alguns, deixa de ser una ciència més minoritària, que la tenim més abandonada. Exactament. Jo recordava, a mi me'l van recordar, diguem, quan jo vaig publicar qui després de sortir quiet, el llibre sobre mon fill, em va trucar un productor de cinema explicant-me que hi havia un personatge que anava en cadira de rodes que tenia pel·lícula, em deia. No? I a mi em sonava, ell deia, no el coneix pràcticament ningú, i vaig descobrir que em sonava perquè quan l'any 76, que jo era un nen, encara, un adolescent, diguem, Adolfo Suárez va fer aquelles declaracions tan boniques en la línia de la diversitat cultural que caracteritza els presidents espanyols, de dir, el català és una gran llengua, llàstima que no sirva per ensenyar ciència. Sí, això ho va dir el París Maig. I va tenir una mica, era el principi de la transició, llavors va haver molts científics catalans que van replicar, un dels quals, Ferran Carbona, que és el cosí de Ferran Sunyer, que ja era mort, reivindicant la figura d'aquest matemàtic que, malgrat tot i viure en el franquisme, havia tingut projecció internacional. A mi em va cridar l'atenció i tenia un retall, però un retall de diari. No? Què passa? Quan ara, el 2008, en Xavier Atance, aquest productor de cinema, m'hi va posar sobre la pista, vaig veure que allò era un terreny abonat per a la ficció novel·lesca. No? Absolutament, i ara que parles de cinema, jo en un moment donat de la lectura vaig pensar què la veig més, pel·lícula o obra de teatre? I d'entrada vaig veure més obra de teatre, no sé tu. És una novel·la molt de portes endins, en aquest sentit, potser sí que seria, que tindria aquest punt teatral, perquè és sobretot centrada en els personatges i concretament en les dues cosines del Ferran Sunyer, la Maria Carbona i l'Àngels, no? que de fet són les que justifiquen o que permeten que algú que no es pot valdre, que no pot ni aguantar un boli... Sí, perquè recordem que Ferran Sunyer és tetraplègic. Totalment. No? Sí. En canvi, elles doncs, són qui l'empenyen i tot plegat, però una cosa que vaig trobar entranyable, perquè sí que em va acostar a elles, és que elles eren les seves transcriptores de l'obra matemàtica per la qual va ser conegut, però elles no ho entenien, el que anaven transcrivint. No? I vaig dir, mira, com jo, perquè jo també ho vaig intentar. Jo vaig intentar-ho al principi i vaig dir, no, jo no puc escriure en primera persona perquè no, el meu nivell de matemàtiques no és prou alt, i aleshores potser m'he de centrar en aquestes noies que, recordem que la Maria havia festejat amb Salvador Dalí. Vull dir que eren algú amb cultura, amb possibilitats, amb inclinacions artístiques, fins i tot. No? De fet, havia festejat amb Salvador Dalí, i aquí tenim, d'entrada ja en el llibre, aquest retrat de Maria Carbona, que forma part també de la trama de la novel·la. Totalment. En la descripció del personatge d'aquest Ferran Sunyer hi ha molt de sentit de l'humor, també. Què hi ha de ficció i què hi ha de realitat del personatge? Sí, això m'ho pregunten molt. A veure, jo m'he basat en tot allò que és biogràfic i, per tant, no vaig en contra de res del que va passar. Però, òbviament, tota la vida personal, privada i tot allò que no estava documentat, doncs hi he posat també cullerada des de la ficció. Per entendre'ns, el sentit de l'humor de Ferran Sunyer era... Tothom qui el va tractar ho destacava. Ara, jo li vaig posar algun gag a la seva boca, per exemple, quan li donen el premi Prat de la Riba, en ple franquisme, l'any 48, allò, en la clandestinitat, li faig dir, des de la cadira de rodes, disculpin que no m'aixequi, però és que a casa sempre hem estat contraris a l'alzamiento, no? Que això, diguem, m'ho he inventat jo, ja podíeu sospitar per la primera part, que sembla de Groucho Marx i també és mentida, diguem, no? Però realment la gent que el va conèixer diu, home, ho podia haver dit. I tant. Formava part del seu tarannà, no? En aquest sentit, la realitat i la ficció formen una bona parella. Quan t'enfrontes al personatge i, per tant, ja a la trama de la novel·la, com et planteges qui ha de parlar en aquesta novel·la? Qui serà la veu del narrador? En general, aquesta és una de les preguntes que jo, almenys jo, quan em poso a fer una novel·la, i segur que l'Empar aquí que ens acompanya... La més important de totes. Qui ho explicarà, això? La més important. És molt important. És la bàsica. I en aquest llibre també, clar, es fa molt important. Molt.
perquè explica'ns una mica com has anat jugant amb aquesta veu narrativa. Clar, aquí el que hi havia, en ser un matemàtic, com deia ara, i tan especial, amb una ment tan prodigiosa, la temptació és posar-te dins seu, no? Sí. I, per tant, parlar en primera persona. Aleshores, és quan vas a sopar amb matemàtics i tot, a veure si t'obren i veus que no, que seria una impostura, no? Que tu no arribaries mai a dominar prou. I, a part, potser també seria un error, perquè voldria ser una cosa com molt biogràfica. Hi ha una biografia magnífica del Ferran Sunyer, de l'Antoni Malet, publicada als anys 90, no? I aquí és quan em fixo en les cosines i veig que potser són elles les que han de parlar, i sobretot em fixo també en un personatge que és el més novel·lesc, com ara quan us ho expliqui ja ho detectareu, però que biogràficament no se'n sap res, i és el pare d'aquestes cosines, és a dir, el tiet d'en Ferran Sunyer, que és el cràpula de la pel·lícula. Abandona la família quan està la seva dona, la mare d'aquestes cosines, a punt de morir per tuberculosi, i acaba de morir el seu cunyat, el pare de Ferran Sunyer. És a dir, aquest paio desapareix l'any 17, abandonant tota la família i deixant una dona amb quatre canalla. Els dijous sovint penso en tu, pare Paret. En com deu ser aquella cara teva que recordo tan bé? On deus parar, què et deu retenir lluny de nosaltres per haver-nos deixat sense notícies de cap mena des de fa tant de temps? On ets, pare Paret? Pare Paret. Sí. Tia mare. M'agrada com jugues amb aquests... els noms dels pares, els noms familiars. Sí, això és un... Aquesta era la Maria, interpel·lant, que és la germana gran, la que el troba més a faltar. I juguem tots, diguem, juguen els personatges i jugo jo. Crec que no és només una dèria meva, sinó que forma part del bagatge que ells tenien, però a més em serveix per intentar donar una mica el so, la banda sonora familiar. Saps que de vegades tu entres en un entorn familiar o d'amics i veus que la gent parla d'una manera, estan jugant a cartes i deixen anar unes coses. Que formen part només d'un nucli familiar, que és el teu, el de l'altre, cadascú el seu. I és quan notes de dir, hosti, estic ficant-me en un territori que jo soc foraster, soc el convidat aquí, no? I aquí aquests pare Paret o mare Mareta hi havia que no puc revelar més perquè seria allò que en diuen un spoiler, que en català no hauríem de dir aixafa guitarrisme, diguem. Però aquest pare Paret és molt important en la trama de la novel·la. Bé, hi ha dos personatges femenins molt potents, la Maria i l'Àngels. Aquests personatges van existir realment. Quina relació tenen i mantenen entre elles, aquests dos personatges? Clar, aquest és una de les preguntes inicials que jo em faig quan em poso a fer la novel·la, també, no? Respondre, primer, per què elles, i les dues alhora, es queden al costat del seu cosí germà tota la vida. Es queden solteres, de fet. Això era més propi d'abans? És a dir, això passava molt a les famílies. Que renunciaven una mica a la seva vida. I que eren germanes i no sabien. És probable. Molts lectors ara em diuen ui, això ara no passaria, les noies d'ara. No ho sé jo si les noies d'ara no ho farien. Jo, elles ho van fer. I, biogràficament, elles van tenir relacions i van... La Maria amb el Salvador Dalí, com hem dit, però l'Àngels també va tenir la seva vida i van acabar decidint quedar-se allà. Clar, jo, diguem, he especulat sobre quines relacions tenien entre elles. Jo crec que estaven molt unides. De fet, coneixem a Ferran Sunyer perquè elles, quan ell va morir, van voler mantenir el seu nom i van fer donació de tots els seus béns a l'Institut d'Estudis Catalans perquè muntés una fundació, la Fundació Ferran Sunyer, per mantenir el nom i donar premis, no sé què, d'aquest matemàtic, oi? Però jo no crec que elles fossin ni massa sacrificades ni unes esclaves. Jo me les he imaginat exercint el seu dret a decidir, podríem dir ara, de dir, jo decideixo quedar-me. És a dir, amb el meu cosí, perquè mola, perquè... Soc feliç amb ell. Exactament. Sí, així reflecteix també la novel·la. És a dir, l'exercici de la llibertat, de vegades l'associem a fer el que em dóna la gana. Està bé, és això, és fer el que tu vols. Però fer el que tu vols també vol dir deixar de fer unes altres coses, vol dir renunciar, no? I renunciar, que sembla una cosa com fort, com antiquada, oh, pobres... No, no, escolta, estan plenes de vida. Biogràficament, l'Àngels va ser professora de dibuix, va fer les seves exposicions... En fi, cadascú tria, no? Però elles van triar quedar-s'hi. I
trien quedar-s'hi i una bona part del temps el passen divertint-se, jugant al parxís, que tu li dius parxisi. Sí, això, és que... no, això m'he documentat, diguem, això em vaig documentar a Figueres, a més, que és d'on són sí, originaris els Sunyer i els Carbona, amb en Josep Maria Joan i Rosa, el director del Museu del Joguet de Figueres, al qual li faig un cameo. Faig sortir quatre personatges al final de la novel·la i un es diu Josep, l'altre Maria, l'altre Joan i l'altre Rosa, no? I li vaig dir, escolta, Joan Maria, en aquella època puc fer que juguessin al parxís? I em va dir, si és en aquella època, ha de ser el parxisi. El parxisi. Que era el primer nom que, quan va arribar de l'Índia aquest joc, era conegut entre els primers catalans que hi van jugar. I em va adreçar, per exemple, el fabricant Agapito Borràs, de Mataró, que era el que havia importat el de Màquia Borràs. A Mallorca es diu parxisi. Parxisi, veus? Parxisi. Exacte, perquè, de fet, és una marca... Una marca, és una paraula que ve de l'indi, de la Índia, que vol dir 25, que es veu que en les primeres normes era el màxim nombre de punts que podies fer, no? I aleshores jo he vist després les capses, que hi ha parxesi i tot, i elles fan una partida llarga amb les germanes Mates, que van ser una mica la Judit Mascó de Figueres de l'època, i l'Úrsula Mates. Una model. I com que es deia Mates, a mi em va inspirar de dir, hòstia, aquesta l'he de fer jugar al parxís i que la matin. Mato i compto 20, saps? Mates. O sigui, has jugat mentre escrivies, tu també, has jugat bastant al parxís. Quan juguem, quedem ben retratats. Obrim, tanquem, ens arrisquem, ens protegim, matem i morim, com a la vida, que és una manera també de mostrar com som. Bé, enhorabona per aquesta fantàstica novel·la, Plans de futur, d'en Màrius Serra, on també hi apareixen cançons de l'època, les cançons que es cantaven entre els nens i les nenes, cançons d'una crueltat... Molt bèsties. Com la de Don Juan Carolina na mató su mujer. Aquesta també es cantava quan era petit. La llevó molt, Rosalina. El molinero, El molinero. Els moliners sempre són malvats. Esto es la mujer de Don Carolina. Bé, de seguida continuem parlant amb Màrius Serra. Ara el que vull és que vegin unes imatges, un vídeo que està, bé, trencant tots els esquemes dels seguidors de YouTube, té més d'un milió i mig de visites. És aquest. Presenta algo malo, algo que hay que odiar, algo que se merece nuestro desprecio. ¿Por qué? La gran mayoría de odiadores catalanes, para justificar este odio, alegan siempre a la misma frase. Es que se quieren independizar. Vale. ¿Y qué? ¿Es que no somos libres de pensar y sentir como queramos? ¿Están ofendiendo a alguien por pensar que su tierra merece un estado propio? Como ya he dicho, mientras no se trate de catalanes radicales que van por la vida insultando a España, su pensamiento independentista me parece totalmente respetable. Yo, por ejemplo, soy andaluza, como ya sabéis, y sé que existen partidos independentistas en mi tierra, que piensan, pues, que la cultura andaluza es tan diferente que merecemos un estado propio. Y yo no soy independentista andaluza, pero puedo llegar a comprender ese pensamiento, porque sí que es cierto que lo que es desde Despeñaperros hacia arriba, cuando sales de Andalucía, es totalmente diferente. Es como si te fueras a otro país, la manera de... Doncs aquest vídeo que acabem de veure l'ha fet la Mel Domínguez, una noia andalusa que ens acompanya ja aquí al plató dels matins. L'ha fet per defensar els catalans de les coses que diuen de nosaltres a la resta de l'estat. De seguida tenim oportunitat de parlar amb la Mel Domínguez. Fins ara.